Ja han començat les obres de millora de l'ambulatori d'Aigua Freda. Aquests dies els operaris treballen a l'interior del centre per habilitar dues sales de consulta més àmplies i còmodes tant pels usuaris com pels professionals. L'Institut Català de la Salut s'ha compromès a tenir enllestides les obres abans de setembre per recuperar el servei amb la màxima urgència possible. I és que els veïns i veïnes han vist com la pandèmia obligava a tancar el centre, que fins fa poc no s'ha pogut reobrir tan sols els divendres al matí. Lo que no puede ser es que en un pueblo como Aigua Freda, que es la población, la mayoría son mayores, porque hay un porcentaje muy alto de personas gran, ellos no saben las tecnologías, ellos no saben hacerlo servir. Crec que va haver-hi molta problemàtica durant la pandèmia perquè la gent d'aquí d'Aigua Freda havia de baixar a la Garriga. I clar, hi ha molta gent que no té vehicle i sé que hi ha hagut problemes i sobretot amb l'alcalde hi ha hagut reunions per poder intentar millorar-ho. Les obres han obligat a tancar de nou les instal·lacions i tothom segueix a l'espera de setembre, quan s'ha d'aconseguir l'enyorada normalitat prèvia a l'inici de la pandèmia.